Bueno, bon dia. Són les 5:15 del matí, el 29 de desembre, i ens anem a pujar al Caro. Vinga, endavant. Bueno, tenim aquí el Manuel, a darrere està l'Antonio, anem a pujar al Caro. Passa, Antonio, passa! Endavant. Vinga. Ja estem els tres. Cap al Caro. Bueno, primer quilòmetre de l'escalada al Caro. Allà davant va el Manuel. Bueno, estem aquí a la font, Manuel, però no hi ha aigua, tio. Joder, no hi ha aigua, tu. Mira, aquí tenim l'Antonio també. Acabem d'arribar a la font. Antonio, no hi ha aigua aquí, tio. Què va, tio? Vinga, doncs aquí estem, veient la cabra. Bueno, arribarem al portell. Hòstia, que subida més xula, tio. Hòstia, l'Antonio, tu. Molt bé, Antonio, tio. Bueno, estem al mirador del portell, gaudint d'aquests revolts. Queda res. Las antenas. Bueno, pues tira, entra. No. Bueno, pues ja hem arribat al cim del Caro. Ostres, espera. Take this